La reunió es va celebrar a nit passada i amb aquest acord amb el PSOE, l'actual batlle de Binissalem, Víctor Martí, del partit Unió per Binissalem, posa fi a més de 5 anys de govern en minoria i també de bloqueig. Estan passant per fer feina perquè Binissalem necessita inversions i necessita fer tota una sèrie de millores que si no comptem amb la majoria suficient dins l'esplanari no els ho podrem treure endavant. Per tant, ha de ser així. I el Binissalem ha de continuar i ha de funcionar i ha de tenir el que ha de tenir. I si no ho faig d'una altra manera, si mos bloquegin en l'esplanari i no tenim cap pacte, no se poden fer les inversions que se requereix. No? Aquest acord deixarà un nou govern amb una majoria de 8 regidors, 6 d'Unió per Binissalem i 2 del PSOE davant dels 5 que sumen el Partit Popular i Més, i preveu l'entrada dels socialistes a regidories en de pes com la d'Urbanisme i a Tinent de Batlia. Volem reforçar el tema de la transparència amb una contratació, millorar tot el tema de contratació. Hi ha tot un tema de desenvolupar una sèrie d'inversions importants, com és ubicar millor un centre nou de salut, canviar de lloc la biblioteca que m'ha quedat petita, plantejar una nova residència per al poble, canviar les normes, hi ha temes urbanístics que s'han de millorar en certs aspectes. Hi ha coses com, per exemple, la gespa del futbol 11, com, per exemple, les millores infraestructures educatives, esportives, asfalts, i després hi ha altres temes com, per exemple, en cultura, en educació, en serveis socials, que també pensam que s'han de reforçar perquè, si no, hi ha inversions. Es preveu que la signatura de l'acord es dugui a terme el pròxim dilluns, hora baixa, a l'Ajuntament de Binissalem.